Neo. Primera vedella in vitro de Catalunya. Hi ha vaques que produeixen llet en molta quantitat. De vegades, però, aquestes femelles no es poden quedar prenyades. S'acaba la seva vida productiva i s'han de portar a l'escorxador. Això és un problema per als ramaders, ja que la qualitat genètica d'aquestes vaques espera no tenir descendència. Per tal de preservar la qualitat genètica d'aquests animals, investigadores de la Facultat de Veterinària de la Universitat Autònoma de Barcelona han fet possible, per primer cop a Catalunya, la gestació de vedelles produïdes in vitro. La primera vedella in vitro de Catalunya ha estat concebuda als laboratoris del grup de recerca de producció in vitro d'embrions de remugants de la Facultat de Veterinària en col·laboració amb veterinaris de la cooperativa Plana de Vic. La mare era una vaca que tenia una producció de llet molt elevada, però no es quedava prenyada tot i els nombrosos intents. Per això, es va decidir recuperar els seus ovaris un cop havia estat sacrificada a l'escorxador. A partir dels ovaris, les investigadores extreuen els òvuls i els fecunden amb espermatozoides d'un toro amb una molt bona genètica lletera. Passats 7 dies, es transfereixen els embrions obtinguts a diferents vaques receptores que els gesten fins al seu naixement. Fins ara aquesta tècnica només es realitzava en un centre a Astúries i també a Itàlia. Però el fet que fossin centres que estaven situats tan a lluny feia que tant l'anada dels ovaris com la tornada els embrions s'haguessin de portar congelats, cosa que la transferència disminuïa la possibilitat que aquestes vaques es quedessin gestants. El fet que ara ho puguem fer aquí en un centre a Catalunya i que la transferència dels embrions sigui a molt baixa distància fa que el percentatge de gestacions pugui ser més elevat. Així es va concebre la vedella que han batejat Autònoma, en aquesta granja de Vilarnadal a l'Alt Empordà. Amb el naixement de l'Autònoma, les investigadores han consolidat la tècnica. Ara ja poden oferir un servei obert als ramaders per tal d'obtenir descendència de les seves millors vaques.